Amb la signatura d'aquest conveni, el que volem és formalitzar i també visualitzar la col·laboració entre el Servei Català de la Salut i el Consell de Col·legis Oficials de Farmacèutics per totes les activitats de farmàcia comunitària que permeten garantir una atenció de proximitat i una coordinació amb el sistema públic en el que és l'atenció farmacèutica. En els mesos de pandèmia s'ha posat de manifest la necessitat del sistema de salut de disposar de tots els actius que estiguessin disponibles, i jo crec que la xarxa de farmàcies de Catalunya és un actiu més. El plantejament estratègic, creure, confiar i apostar per una farmàcia assistencial, professional i integrada amb el sistema. El conveni demostra que és molt més que simbòlic. Demostra que des del Servei Català de la Salut, des del Departament de Salut, es veu la farmàcia com part de la resposta a les necessitats de salut dels nostres usuaris, dels nostres ciutadans. Per tant, part del sistema, part indestriable del sistema. L'oficina de farmàcia és una altra porta en la qual, de manera natural, els nostres conciutadans, els nostres usuaris, entren per a tenir aquest Consell de Salut, per a tenir una petita prova, per a demanar, diguem-ne, informació, que tenim un futur per davant si sabem treballar-lo junts, esplèndid per les oficines de farmàcia, pel sistema de salut en general i especialment, òbviament, pels usuaris i pels ciutadans.